Bon dia, nines i nins. El taller d'esconte d'avui serà una canasteta, una senaia. Per això el material que necessitam és un tassó de paper o de cartó, un pot de celo, estidores i sobretot corda. Pot ser prima, com més gruixada, també podeu emplear llana si voleu d'aquesta gruixada. Bé, el primer que hem de fer és triar el tassó així en tiretes que han de ser número impar, perquè anirem cordant. Jo ara vos mostraré com se fa. Se corda a través dels bocins i va un per davant i un per darrere. Bé, anem si mos surten 7 o 9. Molt bé, una vegada fets, deixem de doblegar així, com si fos una floreta. I ara agafam la corda, posam aquí al mig i li posam un poquet de celo perquè s'aguanti. I comencem a cordar. Com vos he dit, un per darrere i un per davant. Un per darrere, un per davant. Si ho fes amb una corda més gruixada, tardareu menys. Bé, una vegada que duis un parell de voltes, ja podeu pujar un poc les puntetes perquè quedin cap a dalt i mos vagin fent la forma de la senaia. Recordeu, una per darrere i una per davant, una per darrere, una per davant. Anem fent així fins que arribem a dalt del tot. Bé, jo n'he fet allà una perquè així veieu com queda, que és aquesta. Una vegada fet això, hem de fer el que és la cordeta aquesta per dur la senaia. I l'he feta fent com una tronyella. Perquè sabés un poc, he agafat el fil del mateix que he cordat la senaia i un bocí d'aquest vermell per fer-lo més vistós. I heu de fer una tronyella. Ara l'acabarem de fer. Si no sabeu fer una tronyella, doncs demaneu
que sa mamà o el papà que vos ensenyi. Només és passar entre els fills, també un damunt l'altre. Quan acabem, li fem un nus. I ara la posarem aquí en cola calenta perquè mos aguanti, perquè si la passam així, amb estirar segurament mos sortirà. Li posam un pot de cola, un costat, i després l'altre. I aquí tenim la nostra seneieta per dur bocin de pastanaga, pomes, rem, plàtan, bé, la fruita i verdures que vos agradin més, en lloc de xutxes. Adeu, fins la setmana que ve.